Els vins del Rosselló tornen a la Guia de Vins 2021 després de 13 anys d'absència. Els directors confien que hagin tornat per quedar-se i que cada cop n'arribin més. Estem molt contents d'haver pogut incorporar 70 vinets d'allà de dalt. És una primera aproximació, esperem que en les anyades vinents això vagi molt més. La Catalunya Nord exporta un 30% del seu vi i voldria expandir-se encara més per Barcelona i la resta de Catalunya. Treballant amb la guia era un passatge obligat, perquè ja ho sé, la feina que fa en Jordi i la Sílvia. Aquest guia és molt important per la gent que distribueix. El tast es va fer a la botiga Wine Palace de Girona, amb un panell de tast format per Sílvia Naranjo, Jordi Alcover i Sergi Sever, amb el suport de Romina Rivera i Anna Vicenç. La dinàmica, la forma de tastar és molt més àgil, és molt més ràpid, molta fiabilitat, el tast a cigues et crea molta fiabilitat. I m'ha agradat molt perquè són moltes mostres que hem fet d'una forma molt ràpida i molt objectiva. Les parelles de tast s'han entès molt bé, cadascú ha anat puntuant blanc, rosats, negres i dolços. Els tastadors lloaven la personalitat dels vins del Rosselló. Les Alberes i aquesta part dels Pirineus és una frontera política, però no és una frontera cultural, no? És tan fàcil com un dia agafar el cotxe i de la carretera de Roses anar-te'n fins a Cotlliure i t'adones que fins i tot el paisatge és exactament idèntic. Seguint molt les garnatxes, les carinyenes, algun cirà. Llavors hi havia un perfil molt marcat. Vins de molta graduació alcohòlica, però alhora molt frescos. Els vins dolços naturals mereixen un capítol a banda. El Rosselló s'elabora el 80% dels dolços que es consumeixen a França. Un dels més coneguts és el Muscat de Ribesaltes, però n'hi ha molts més. Tenim una diversitat que espanta. Diuen que els vins de Rosselló són vins excepcionals, amb un terrer impossible, increïble de tota manera. Sílvia Naranjo i Jordi Alcover ultimen els detalls per treure la guia el 15 d'octubre. En uns dies es donaran a conèixer els guanyadors, si l'univers ho permet. Que la força t'acompanyi.